de sexualitat, normalment quin és el discurs que més us arriba? Precaució. El taller d'avui sí que va una mica en aquesta línia i he portat diferents mètodes anticonceptius, mètodes de prevenció en les nostres relacions sexuals. Vosaltres sabeu moltes coses, viveix en este mundo, os han lanzado este discurso de la prevenció i del hem d'anar en compte, per tant, segur que teniu com molts coneixements. Es tracta de que els poseu en comú, en grups, i després veiem. ¿No te has abrazado? Sí, para prevenir el sida. Malaltia de transmissió sexual, no? Jo crec que això t'ho poses tot el pel dintre, fas així, i... No sé, és un... No sé si és un mètode. El que em van explicar era que el condó femení te l'has de posar com 2 o 3 hores abans de fer-ho, en canvi el masculí te'l poses i ja està. Aquest és com molt finet. I s'enganxa moltíssim, aquest. Com t'ho poses? Potser hi havia algunes coses que s'introdueixen dins de la noia que no coneixia. Aquest taller s'hauria de fer a tots els instituts de tot el món perquè sapiguessin què són els anticonceptius. Als grans també els costa parlar d'aquest tema i llavors ens fan que nosaltres també ja ens provoqui com una mica de, bueno, tampoc vull treure el tema jo, saps? I llavors ens quedem amb molts dubtes o tens moltes inseguretats. Què teníeu? Bé, Això, que al final hem dit que era un condó de noia, però no és segur, saps? No ho sabem. però tampoc tenim molt clar. Molt bé, i avantatges i inconvenients? Bueno, evita parcialment el risc d'embaràs i evita la transmissió de malalties sexuals. Llavors hi ha diferents gustos i grups. Sí. No, No sé, és el que posa aquí. Vainilla, Coca-Cola. Ara ho entendré. Com un quadrat de làtex. M'ha sorprès perquè en el primer moment ho hem vist i hem dit no sabem què cony és això, no? I jo no ho havia vist mai, la veritat. Això és un quadre de làtex i s'utilitza... M'ho posaré així, a veure com ho veieu, si intuïm alguna cosa. A la boca? Sí, és per fer una barrera, si es vol fer un cunilingus, si es vol fer el sexe oral amb una vulva, és una barrera per protegir-nos d'infeccions de transmissió sexual. I posava el tema de l'anus també, perquè evidentment pot ser una barrera entre la boca i l'anus. Però és només per als òrgans de la dona? En el cas de que volguessis posar una barrera entre la boca i un penis, està el condó. O sigui, no el veiem massa perquè no el trobem així com en els súpers, vull dir, bàsicament els trobem en sex shops. Li donen aquest caràcter com si fos una joguina, però no ho és. Si no en tenim, el que també podem fer és agafar el film transparent, no el paper de plata, el film transparent, sí? Agafes un tall, sí? I el col·loques. I si tens un condó, el que pots fer és com tallar el preservatiu i llavors obrir-lo. Això és el mètode de les pastilles, són pastilles diàries, perquè bueno, hem intuït perquè hi posa els dies de la setmana. Que si te les prens cada dia evites el risc d'embaràs i d'aquesta manera no cal utilitzar preservatiu. I els desavantatges doncs, que porta moltes hormones i que pot ser a la llarga perjudicial per la salut. Clar, és medicació, o sigui, són hormones. El parche té hormones, les pastilles, el parche i l'anell vaginal és exactament el mateix. Són hormones que el que actuen és justament amb el que no ovules, val? Pastilles cada dia, doncs mira, jo me la prenc cada dia i ja està. Ui, no, que la pastilla se m'oblida cada dia, que a vegades no sé en quina hora me l'he pres, és un lío, no puedo. Parche, cada setmana. Hi ha 3 parches, em col·loco un parche aquí, una setmana, me'l retiro, següent setmana me'l poso a un altre lloc, tipus aquí, val? Me'l retiro, tercera setmana, me'l poso aquí, me'l retiro i ve la regla. Si et dutxes? Si et dutxes no passa res. I està l'anell, que l'anell és cada mes. A la tercera setmana, introducció de dits i te'l retires. Regla i després el tornaríem a col·locar un altre. O sigui que és veritat que hi ha molts mètodes hormonals per les dones només i que potser no cal que totes les hormones se les fotin elles, no? Vull dir, tampoc és just. Condó per la vagina. Protegeix bastant les malalties sexuals, és anticonceptiu. El preservatiu per la vagina doncs, té una forma de vagina. Ho pots introduir o bé amb els dits o amb un penis, d'acord? Amb una penetració o amb una joguina, d'acord? I s'introdueix fins aquí.
i això quedaria així. I això queda per fora? Queda per fora. Te'l pots col·locar en el moment o, si vols, te'l pots col·locar hores abans, val? Un dels mètodes que m'ha semblat molt interessant i que no coneixia ha sigut aquell mètode del palet que et posa el ginecòleg i fa com una cosa així. Sí. El DIU o l'esterilitzador dura 5 anys i llavors evita l'embràs durant aquests 5 anys. Es pot treure quan vulguis, que això no n'estem segurs, però com que hi ha uns filets, hem suposat que era com un tàmpax. I de desavantatges, que es pot moure i llavors et pots quedar embarassada. El DIU l'ha de col·locar un ginecòleg o una ginecòloga. I aniria... Aquí, no? Sí. Perfecte. Així... Els filets es tallen. Queda només una miqueta de fil perquè en el cas que s'hagi de retirar o quan ja s'hagi de retirar després dels anys, doncs el ginecòleg o la ginecòloga té un lloc on estirar. I pots estar, que són 5 anys o així, sense haver d'utilitzar cap mètode més perquè aquest ja t'evita que puguis tenir fills. El preservatiu, no? Se'l posa l'home, no?, en el penis i serveix per prevenir les malalties de transmissió sexual, per no quedar-se embarassada. I com a negatiu, que es pot trencar encara que té una efectivitat del 99%, no? Diuen, o alguna cosa així. Muy bien! Que guai! En quin moment fem la col·locació del preservatiu? Al principi de tot. Al principi de tot. I com ha d'estar el penis? A veure. Si tu no et poses el condoll primerament, és com un dir sí que vols tenir un fill. Què és el primer que hem de mirar quan tenim un preservatiu a la mà? Si està bé, si no està caducat, molt bé. I després mirar si està en bon estat. Si un preservatiu no està en bon estat, té un color així raruno, ha estat com més enganxat, val? En aquell moment en el que estàs molt a tope, però de cop fas un moment i mires, no? Com l'obrim amb les mans, això d'obrir-lo amb les rens així, doncs no. Si això ens passa, no passa res, continuem parlant amb la persona, que guai, tal, no. Jo utilitzaria el preservatiu de noi, el condó, perquè és més fàcil, jo crec. Vale, vinga, ja el tindríem, vinga. Dios mío. Tan, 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 tan. Hi ha risc de que es trenqui? Sí, aire. Sí, no apretat. No apretat? Què no apretat? Abans de col·locar-lo n'he tret l'aire. Primer de tot, això de manipular el preservatiu amb els dits i tot això, se'ns podria trencar o el podem fer una mica malbé. Per tant, és molt millor fer una bufadeta i veure el que passava, el que moltes vegades passa és que dius «Esto está del derecho o del revés, com ho puc saber?» Doncs perquè tota la part que està més enrotllada, d'acord, queda com per fora. Queda com un barret. S'ha d'apretar, el preservatiu s'ha d'agafar per aquí. Què passa? Que moltes vegades nosaltres l'agafem per aquí, l'intentem baixar i se'ns baixa una mica els dits i deixem poc espai. Sempre s'ha de deixar espai a la part de la punta. Per què deixem espai? El semen. Perquè si hi ha una ejaculació ha d'haver-hi espai perquè el semen estigui. I per què apretem? Perquè no hi hagi aire. Perquè si hi ha aire i hi ha una ejaculació, el preservatiu es pot trencar. Baixem, fem una volta. I en comptes d'agafar-lo amb aquests 2 dits, en posem un altre més. I així deixem una mica més d'espai. Ens quedem aquí i aguantem, no anem baixant els dits a mesura que anem baixant el preservatiu. No, aguantem aquí i amb l'altra mà el col·loquem fins al final. Aquí ja tindríem que hi ha espai, d'acord? Ha sigut perfecte. Pensava que només hi havia el preservatiu femení i el preservatiu masculí. Tot l'altre ha sigut com, uau. Jo he après moltes coses, molt dels amb aquests mètodes, o sigui... No ens han ensenyat i això trobo que no hauria de ser un tema tabú i ho és. La píldora és l'anticonceptiu d'emergència. De la pastilla es diuen moltes coses, o sigui, és un mètode d'emergència, no és un mètode anticonceptiu. Un mètode d'emergència l'agafem quan o no hem pres mètodes anticonceptius abans o la mesura que hem pres ha fallat. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.